Bastante complicado, campo difícil, afición en contra, después de cómo apretamos nosotros allí era difícil mantener el resultado, pero bueno, hemos salido bien, enchufados, concentrados, aguantando, hemos marcado un gol que era importante y al final del partido pues felicidad, solo felicidad. Contentos, empezamos el año pensando que iba a ser un año fácil, que íbamos a subir tranquilamente, se nos complicó un poquito el asunto, pero bueno, el equipo ha sabido mantenerse unido y al final el objetivo está cumplido. Difícil perquè ha sigut un partit, ja ho veus, una mica complicat i tal, però bueno, sabíem que era el que ens trobaria i teníem de marcar, i n'hem marcat dos, ells tenien d'anar 5, perquè vam guanyar de 3 a 1, per tant, nosaltres sabíem que estaríem dintre del partit, durant tot el partit, perquè evidentment marcant un o dos gols ells tenien d'anar 5, i el que estàvem una mica dubtosos de si ells buscarien el 2-0 abans de buscar aquell 4-1 que també els dona el passe. Quan hem marcat hem vist una mica més clar, ells han vingut una mica a baix, hem posat ara a última hora perquè nosaltres també ens hem relaxat i el partit ha estat tallat